Ciutat Vella ha fet balanç dels dos anys de mandat a la nova escola mediterrània, que entrarà en funcionament el curs vinent. Es tracta d'un dels primers projectes que va assumir el nou govern en el camp de l'educació, un àmbit en el que el districte ha posat un accent especial. En total s'han impulsat 6 grans plans d'acció, entre els quals hi ha el projecte d'actuació integral de la Rambla, anomenat Pla Cor, o també el Raval Cultural. Un dels més destacats és el Pla Soroll, que es va posar en marxa fa un any i que ja ha obtingut els primers resultats. Respecte a l'any anterior, és a dir, amb aquest any de feina i de tot això, podem parlar de que la reducció dels decibels ha estat entre 6 i 8. Aquesta reducció del soroll es tradueix també en el volum de queixes. I per tant, estem parlant d'unes 2.000 queixes menys en relació a aquest concepte a tot el districte. Cal destacar també la reducció dels fets delictius en un 11% respecte al 2012 i la millora de la neteja als carrers, places i espais públics. Fins a final de mandat, Ciutat Vella continuarà impulsant la modificació del Pla d'Usos, que té com a objectiu reequilibrar l'activitat econòmica i la vida veïnal dels 4 barris del districte.